Hola! Cap allà! Molt bé. Tots cap allà. Mira, potser crec que si et poses aquí... És que ets molt alta, tu. Jo crec que aquí... Molt bé. Hola, em dic Jana i sóc la tècnica mediambiental del meu curs, sisè. Hola, soy Sergio y sóc el tècnic mediambiental de sisè. Hola, em dic Darina. Darina, fem-ho amb l'altre millor. Així de puntetes, tu. Vinga, va. Hola, em dic Darina, tinc 10 anys i faig 5 curs a l'Escola Bernat Metge. Soc la tècnica mediambiental del meu curs, 5è A. Hola, em dic Martina, tinc 10 anys i sóc la tècnica mediambiental de 5è B. Hola, em dic Magda, tinc 9 anys i sóc la tècnica mediambiental del meu curs, 4. Vine, a veure si aquest ja va, ara. Fes-ho aquí. Hola, em dic Lucía, tinc 8 anys i sóc la tècnica mediambiental de la classe de tercer i us volem presentar què és estar a la xarxa. Veniu aquí davant a fer-ho. Estar a la xarxa ens ajuda a tenir responsabilitat i així aprendre a cuidar les coses des de casa i des de l'escola. Que quedin apagats els llums i tancada l'aixeta i encén cada cosa al seu contenidor. Cuidem les plantes, els arbres i l'entorn. Estimem l'escola, la ciutat i el món. Molt bé. Estar a la xarxa també s'aprendrà perquè amb cada projecte que fem aprenem moltes coses. Tu llegeix, no hi ha cap problema, jo també llegeixo, home. Investiguem la natura i el medi, fem graelles i recollim informació del temps, de... A veure, llegeix, tu llegeix. ¿Puedo empezar de nuevo? Sí, que comenci de nou, oi que sí? No hi ha cap problema. Estar a la xarxa també s'aprendrà perquè amb cada projecte que fem aprenem moltes coses. Investiguem coses sobre la natura, el medi, fem graelles i recollim informació del temps, de com es fa el paper. A més, fem tallers que ens porta a l'Ajuntament. Fem moltes sortides que ens expliquen coses del medi ambient. Així les recordarem millor. Molt bé. Per mi, estar a la xarxa significa compromís. Curs rere curs i som atents al que passa, realitzant alguna tasca en favor del medi ambient. Uns anys parlem d'alimentació, altres de com portem embolicats els entrepans i fomentem l'ús de les carmanyoles. Estem als programes de la fruita, ens ocupem de l'hort, analitzem i experimentem amb l'aigua, treballem el consum responsable. Cada curs celebrem el Dia del Medi Ambient amb una festa, ja sigui fent un ball o concentrant-nos al pati per fer alguna activitat. Ens comprometem a ser una escola més verda i a seguir a la xarxa. Per mi, estar a la xarxa també és compartir. Perquè fem les coses junts, grans, petits, mitjans, professors, famílies i tot el personal de l'escola. I sabem que les altres escoles fan el mateix. Reutilitzem llibres, intentem que tot quedi net i recollit facilitant la feina dels altres que venen després. Passen enquestes sobre l'estalvi energètic i el consum responsable. Expliquem les coses que fem a través de la web i animem a seguir-nos. Cada curs fem un projecte que ens uneix a tots. No estem sols, estem a la xarxa. Estar en xarxa ens
convida a reflexionar sobre les nostres conductes i les dels altres. Ens ajuda a fer-nos preguntes. Què passa al nostre voltant? Per què hi ha contaminació? És possible tenir una ciutat, un món més net i agradable? El curs passat vàrem fer una activitat molt xula amb els meus companys. Tots junts, amb els professors, vam vindre a casa meva per conèixer altres alternatives. Una cuina solar, una estufa de biomassa... Però a part d'això també hem fet activitats amb coses reciclades. I sobretot per nosaltres estar a la xarxa és actuar, perquè no només és protegir l'entorn, sinó que cada vegada sigui més maco i millor. Nosaltres aprofitem materials de rebuig per crear, decorar i aprendre, com ampolles de plàstic, càpsules de cafè i altres coses més, que amb una mica d'imaginació i esforç es transformen en flors, penjolls, joguines, avions... Qui sap si un dia podrem fer un invent meravellós que ajudi al nostre planeta i als seus habitants. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé, i de totes aquestes coses que heu dit, que podríem omplir pissarres i pissarres, jo m'he quedat amb una que m'ha agradat molt, l'última, oi? Que agafeu i reutilitzeu, reutilitzeu els llibres, reutilitzeu paper, ho poso aquí a la pissarra i ho demanem com a desig verd? Sí? Doncs ja podeu seure, un fort aplaudiment. Molt bé, moltes gràcies. Ho heu fet molt bé.